Et lleves el matí següent a una jam adolorit i voldries evitar aquestes molèsties? T'has preguntat mai si cal que els balladors socials de l'indi, balboa, xac o l'estil que sigui fem exercicis preparatoris? Els exercicis preparatoris han d'incloure estiraments? Has sentit que hi ha estudis que diuen que no són bons els exercicis abans de l'activitat i no saps què hi ha de cert? S'ha de fer el mateix tipus d'exercici abans i després de ballar? O quines són les millors sabates per ballar? Si estàs interessat en aquests temes i en la salut del ballador en general, intentarem aclarir-t'ho en aquest i en els propers vídeos. Pensem que és important que sapigueu que el que us explicarem és el resultat de la nostra experiència com a balladors i professors de l'indi, però sobretot de la meva professió de traumatòleg i de metge de l'esport i més de 25 anys com a especialista en lesions de balladors a l'Institut de Medicina de l'Art de Terrassa. Com a punt de partida, volem deixar clar que ballar swing és altament recomanable per a la salut i et fa sentir millor, però implica un esforç físic i unes càrregues que ens poden fer aparèixer molèsties o fins i tot acabar lesionant-nos si no tenim en compte alguns aspectes. En primer lloc, cal dir que d'entrada, cada ballador hauria d'identificar i resoldre els desequilibris i limitacions que té. Per exemple, si un ballador té uns isquiotibials escurçats o una deficient estabilització de la musculatura abdominal, això pot fer que tingui molèsties quan balli. Però això ha de ser analitzat i guiat per un especialista, un metge de l'esport, un fisioterapeuta, un preparador físic. Per tant, en això no hi podrem entrar ara. Però pensem que és important que ho tingueu en compte. Per altra banda, hi ha el que podríem anomenar el ball saludable. Aquí sí que podem donar-vos consells i pautes clares. El ball saludable ha d'incloure com a aspectes principals Respectar els propis límits físics. no fer mal als altres Portar el calçat adequat. i fer unes mínimes rutines d'escalfament i de recuperació. Anem a parlar de tots aquests punts. En primer lloc, cal que el nostre cap tingui present el nostre cos i el respecti. L'eufòria que porta el swing et pot dur a ballar per sobre de les teves possibilitats físiques. Intenta ser conscient de quins són els teus punts dèbils i balla respectant-los, encara més si ja tens alguna zona sobrecarregada. En quant a no fer mal als altres, hem de tenir present tant a la nostra parella com els qui comparteixen la pista de ball amb nosaltres. Evitar les col·lisions i les trepitjades ha de ser una prioritat que, al nostre entendre, ha de passar per davant de les ganes de passar-nos-ho bé. No hem de perdre el nord i recordar que la pista no és només per a nosaltres. A vegades haurem de renunciar a passos i amplituds de moviment que ens vindrien molt de gust, però que posen en perill els altres. Si la pista està molt plena, cal triar passos, maneres de fer-los, de moure'ns, que estiguin en consonància de l'espai del que disposem. Per exemple, quan estem fent swing-outs, el desplaçament que fem i l'espai que ocupem és força gran. És important que quan jo envio la follower a un espai, tingui clar que aquell espai estarà desocupat. Així, quan jo ara haig d'enviar la follower al meu darrere i aquí no sé si hi ha ningú, abans de fer el desplaçament haig d'haver mirat, veure que aquí no hi ha res i li envio. Per tant, seria això. La follower ha de fer el mateix, ha de mirar cap a on anirà el líder i si en aquell moment aquell espai està ocupat, el desplaçarem o l'aturarem. Aquí la follower m'ha frenat i jo ja no he acabat el pas com el volia fer i l'hem acabat d'una altra manera. També podem treballar intentant fer els swing-outs molt més petits. Fixeu-vos l'amplada que té aquest swing-out i ara fixeu-vos l'amplada que tindrà aquest swing-out. Aquí estem intercanviant els espais, jo m'avanço quan faig l'1 i d'aquesta manera hem reduït molt l'espai del swing-out. Els canvis de lloc, de sistemes, tenen unes posicions molt obertes. Perquè això ho puguem evitar,
doncs podem fer intercanviar els nostres papers, els llocs de posició. Per comptes de fer això, en el qual anem d'una punta a l'altra, jo vaig a buscar la posició de la follower i el moviment s'acaba reduint molt. El mateix concepte hem d'aplicar-lo en els kicks. Quan estem fent charlestons, fixeu-vos que normalment hi ha un desplaçament endavant i enrere important, doncs la primera cosa que podem fer és reduir aquest desplaçament. A més, l'altre punt important és que aquest rockstep que estem fent gros cap a darrere és molt perillós. Aquí podem donar una cossa o fer entrebancar una parella que està passant pel darrere i hauríem de també intentar que aquest rockstep sigui petit. En quant a no fer mal a la nostra parella i en el fons a nosaltres mateixos, és molt important aprendre a evitar brusquetats i a economitzar moviments, aprofitar les inèrcies creades i no creant-ne d'innecessàries. En aquest sentit, serà molt important intentar treballar sempre que puguem, els dos, tant el líder com la follower, amb marge de maniobra. Amb això volem dir que si nosaltres estem treballant amb les articulacions ja completament perdudes, amb el sentit que aquí ja no hi ha marge de maniobra, si jo aquí dono una indicació a la follower, donarà una sotregada ràpidament. En canvi, si estem treballant amb una espatlla que no està a davant de tot, sinó que està en posició intermitja i un colze que encara li queda un cert marge de maniobra, quan jo li dono una ordre és més fàcil que això pugui ser absorbit de forma adequada per part de la follower. També és molt important que les ordres, que les indicacions siguin progressives. Jo no puc passar d'informació 0 a informació de guiatge màxima sobtadament, perquè això descol·loca completament a la follower i la descentra. I la follower ha de donar en el líder aquesta ordre progressiva, també que sigui progressiva, aquest moviment. Progressiva i anivellada, de tal manera que si jo passo de 0 a informació màxima amb aquest espai de temps, ella ho ha de fer també amb aquest espai de temps. Per tant, exacte, ara aquí hi ha informació 0, aquí començo ja a donar-li informació i la follower està creixent amb aquesta informació i connexió de la forma progressiva igual que ho estic fent jo, i això ens té perfectament connectats per poder donar aquesta informació 0 i ara màxima. 0 i atenció i màxima. Les sabates a utilitzar és segurament el tema més important en quant al ball saludable i per això pensem que requereix parlar-ne amb un cert detall. Però ho farem en el proper vídeo. Analitzarem, entre altres aspectes, com ha de ser el taló, quin tipus de sola va més bé o quin ús cal fer del talc per millorar l'adherència.